Saps què és un gnòmon? Gnòmon. Anamunt. Gnòmon. No ho sé. Un gnòmon. Tampoc. Per dir alguna cosa, un núvol. És que a mi em sona amb una pedra o algo, no sé, algo de... No, un nom. Si porta uns noms raros. Gnòmon. No, no ho sé. I són noms catalans, aquests? Un rellotge de sol. L'agulla. Sí, els coneixem. Jo en venc de rellotges de sol. Ah, veus, això no sabia jo, això. No sé com n'hi diguem. Sí, agulla o... Déu-n'hi-do. Tinc aquesta cultura de rellotge de sol. És que aquí no n'hi ha. Cada dia s'aprèn una cosa nova, vull dir, sempre hi ha dues noves. Deu de ser això. A l'època grega, el pas del temps ja causava mal de caps a més d'un. És per això que van inventar el gnòmon, un instrument rudimentari per calcular l'hora que consistia en una estaca clavada a terra que permetia saber l'altura del sol i la seva orientació. Actualment se'n diu gnòmon de la vareta dels rellotges de sol, que són l'evolució d'aquest antic invent grec. Tan fàcil que és mirar els números d'un rellotge digital i veure l'hora que és.